explicar-vos una miqueta quin és el tema que tractem, però també al mateix temps el procés de creació, perquè van units. Jo he de reconèixer que quan vaig escriure els poemes no tenia en ment la seva publicació, sinó que em vaig ir de dins expressar uns sentiments de neguit, d'angoixa, de tristor, de desencís, davant de fets que malauradament trobem en moltíssimes relacions, no només de parella, sinó també laborals, interpersonals de cada dia, com poden ser la manca de respecte, de consideració o de valoració. Per tant, en escriure'ls no pensava que ningú més els llegiria. Simplement per a mi era un mitjà de desfogament i d'expressió d'aixòs sentiments. Però al mateix temps tenia una finalitat positiva, donar-me ànims a mi mateixa i superar aquells entrebancs amb força. Així que jo tenia paper i llapis a la tauleta de nit i abans de gitar-me anava escrivint i anava llegint i cada dia anava treballant una estoneta. Una vegada superada aquella etapa, els vaig guardar en un calaix i allí es van quedar. De tant en tant els rellegia i moltes vegades pensava que era una llàstima que amigues meues, companyes d'institut i fins i tot alumnes que es trobaven en situacions semblants no pogueren llegir-los perquè realment quan m'explicaven fets o sentia comentar certes actituds que no me pareixien correctes entre alumnes, pensava és una llàstima que aquests papers no es puguen llegir perquè potser els ajuden. Aleshores em va vindre al cap la idea de proposar a alguna il·lustradora de Vila-real, al meu poble, el fet que dibuixara les imatges que a mi em suposaven aquells poemes, perquè molts em creaven unes imatges d'uns dibuixos concrets que després us comentaré i amb aquestes imatges simplement fer alguna xicoteta exposició de poemes i il·lustracions o simplement ja fer-me jo els quadrets bonics per a ma casa i que quedaran això. Va quedar en una idea i res més. Però fa un parell d'anys o 3, després de veure als telenotícies les 1001 agressions que pateixen les dones i els xiquets cada dia a tot el món, vaig pensar ja en la possibilitat que poguera publicar-se, perquè pensava que podien ser útils a algú. I vaig pensar en fer jo mateixa les il·lustracions. En aquest moment, aquelles ratlles que en un principi eren un poc tristes van començar a agafar color i vida. I així, per exemple, la idea de fer-se petita amb les pròpies llàgrimes el vaig acompanyar d'una ceba gran i redona i groga que donava llum enmig de tanta blavor. A la idea de sopesar els pros i els contres davant d'un canvi se'm presentava una imatge d'una gran balança que sostenia una sèrie de paraules claus i en les quals no hi havia lloc a dubtes sobre quines havien de prevaldre. A la creença que era el moment d'oblidar-se de gots buits, de llenços en blanc o de portes tancades, calia dibuixar portes obertes a nous colors, a noves olors i a nous sabors. El concepte de silenci, que per a mi és important en el llibre i apareix com un silenci positiu, en oposició als crits, als neguits, al malestar, me'l van transmetre amb les copes de llum que són les que estan en la portada, al final les van posar en la portada. I fins i tot el títol, Sobreviurem, me representava una bieneta de pa que l'encert tallada deixava allí les molletes. I així vaig poder o vaig voler pensar que aquests poemes que havien eixit d'un mal moment s'havien convertit en versos optimistes, plens d'ànims i de força que podien servir d'alguna cosa a possibles lectores i lectors. Quan ho vaig tindre tot més o menys enllestit, no ho vaig imprimir per a veure què tal quedava i em vaig fer l'ànim d'ensenyar-ho. Un dels que primer ho va llegir va ser justament Vicent Palatzí i ell em va animar a enviar-ho a Granada i per això estic jo ara sí amb vosaltres parlant-vos de Sobreviurem. I per què els editors i jo mateixa vam considerar que Sobreviurem és un poemari adequat per a un públic juvenil i adolescent? Doncs perquè és un d'aquests llibres primers, de fàcil lectura, que pot ajudar a un lector jove, en primer lloc, a familiaritzar
interioritzar-se i gaudir amb la poesia. I en segon lloc, anar assumint certes coses bàsiques per al seu creixement i desenvolupament personal. Sobreviurem és un llibre que, com he dit, és de poesia. I en la meva experiència com a docent he pogut comprovar que és un gènere que tira un poc enrere tant a alumnes com a professors. Ve per tindre un vocabulari en ocasions massa elevat. Ve per tractar temes que als alumnes d'ara no els interessen massa. O bé per ser difícil d'avaluar per part dels professors. No ho sé, això seria un tema de debat i em pareixeria bastant interessant. Però nosaltres pensem que s'adequa molt bé als joves pel fet de tindre un lèxic entenedor i clar, d'anar acompanyat d'uns dibuixos senzills, d'haver utilitzat tipografies diverses tal com escriuen els adolescents, en majúscules, en subratllat, en colors, i de fer-los preguntes directes com què vols, com et sents, què esperes per unir-te a la festa. A més, recullen les propostes didàctiques que fan que puguen reflexionar sobre el missatge últim del poemari i que, a més, puguen expressar-se de manera artística. De fet, els traslladem la proposta de dibuixar la seva pròpia imatge del silenci, de crear els seus propis poemes utilitzant els ingredients que més els agraden, o de crear el seu propi poema que jo li dic no estàs sol o no estàs sola, envoltat dels noms de totes aquelles persones que són importants per a ells, bé siguen familiars, amics, cantants, actors, escriptors, músics, aquells que els acompanyen en el seu avançar per la vida. Perquè jo he pogut comprovar, xerrant amb alumnes de diversos instituts, de Castelló, de Teulada, del Poble Nou de Benitatxell, la setmana que ve aniré a Morella, els alumnes fan unes composicions precioses i queden molt contents amb el resultat. A mi, quan parlo amb ells, m'agrada recordar-los que, com sempre s'ha dit, quan caus un bac és quan te n'adones amb més rapidesa del que has fet malament. Però l'ésser humà té la sort de poder utilitzar el llenguatge no només per a queixar-se i desfogar-se, sinó també per a crear. Bé siga un poema, un conte, una lletra d'una cançó, un diari personal, una carta, un curt, un guió cinematogràfic. I jo els recomano que ho facin, perquè després, a més de sentir-se millor interiorment, se sentiran contents. Se sentiran contents d'haver pogut treure alguna cosa estèticament bonica d'un mal moment o d'una experiència negativa. I també m'agrada pensar que Sobreviurem, que es troba en la segona edició, gràcies a la bona acollida que ha tingut, no s'utilitza només per a cobrir aquesta lectura obligatòria d'un trimestre, sinó que està en condicions d'humilment ajudar, aconsellar, animar sobretot a les joves a atrevir-se, a reinventar-se, a triar el seu camí, a decidir com volen viure, a corregir els seus errors, a desviar-se de la ruta prevista i a emprendre un nou viatge acompanyades de persones que les respecten, mai de ningú que les faça patir. I si no pot ser acompanyades, en el cas de les relacions amoroses, doncs, com diu l'últim vers de Sobreviurem, sempre ens quedarà el silenci. Un silenci, com he dit abans, positiu, un silenci necessari, relaxant i sanador. Moltes gràcies.